Llavors pots fer una altra part que és molt recerca més clínica, a mi amb els pacients m'agrada molt parlar, i un dels pacients, parlant amb un d'ells, em va explicar que la gent quan té una reacció al·lèrgica greu ja s'injecta adrenalina, que és el tractament actualment de l'acció. Llavors, un dels pacients que venia a la consulta va dir, clar, tu em vas dir que m'injectés adrenalina, molt bé, jo la portava sempre a sobre, però vaig anar a córrer per la muntanya. És una història verídica, perquè és curiosa com va acabar bé, però elles van portar l'adrenalina, van anar a córrer, estava de moda el running i amb coses healthy, va prendre una barreta de cereals. Ella és al·lèrgica als fruits secs, no va veure que aquesta barreta de cereals contenia fruits secs, va començar a menjar, es va començar a trobar malament, va començar amb picor, clar, estava sol, i va dir, ostres, tinc l'adrenalina, en aquell moment no me'n recordo com posar-me-la, què faig? Doncs me'n vaig corrent cap al cotxe i vaig avisar algú. Clar, si corres, el córrer també és un cofactor més, que augmenta més l'absorció dels aliments i per tant empitjora la reacció. Quan va anar per trucar per dir que estava malament, va perdre el coneixement i va caure. Un gos que passava per allà va començar a abordar, va anar a l'amo, van trucar al 061 i el pacient es va salvar. Llavors, a mi em va dir, he tornat a néixer. Jo portava l'adrenalina que tu em vas dir, sabia, en aquell moment no recordava clar les visites, doncs si un pacient està bé, igual veus cada 6 mesos o un cop l'any, i em va dir, què puc fer jo perquè l'adrenalina m'ajudi, en aquell moment si no me'n recordo, i aquí va començar a dir, ostres, com podem donar intel·ligència a l'adrenalina? A part de fer recerca més bàsica, anem a mirar com podem ajudar, igual hi ha tecnologia o alguna que pot ajudar pacients que portin aquest tipus de dispositiu, no? I aquí és com va començar la meva afany de buscar amb la innovació. Hola a totes i tots, benvingudes i benvinguts a una nova edició del videopodcast Fem Vall-d'Hebron amb tu. Som als restaurants Arrels de Sodexo, soc el Frank García, director de comunicació de Vall-d'Hebron, i avui ens acompanya la doctora Anna Sala. Doctora Anna Sala. Hola, bon dia. Gràcies, Fran, per la invitació. Un plaer estar aquí. Benvinguda. Ella és la cap de la unitat d'innovació i també membre del servei d'al·lergologia. Exacte. Ara ens explicarà com és possible fer aquestes dues coses conjuntament, aquestes dues tasques tan importants. Doctora, anem als teus inicis. Per què et vas dedicar a la medicina? Doncs la veritat és que des de petita m'agradava molt el món de la medicina, ajudar la gent a curar. No tinc antecedents, o sigui, no hi havia el meu entorn més proper, sí que en l'entorn hi havia gent metge, però no l'entorn més proper, que fossin metges, per tant no tenia referents en aquest sentit. Però sempre m'agradava, ho havia comentat que a mi m'agradaria ser metge, tenies els dubtes perquè medicina és una carrera molt llarga, però al final diversos del meu grupet, de fet algun altre del grup d'amics també està aquí a l'hospital del meu grup d'amics de tota la vida, i els pares doncs al final t'animen a dir, ostres, prova-ho, no? Si t'agrada sempre ets de temps a fer altres coses. A mi m'agradaven moltes altres coses, matemàtiques, física, química, però al final medicina tenia un impacte, m'agrada el tracte amb la gent i allà vaig tirar endavant medicina. I on vas estudiar? Doncs vaig estudiar a Reus, ens vam anar dos amigues de Vic que feien fisioteràpia, més jo que feia medicina, ens vam anar a Reus, jo soc de Vic, a Vic no hi ha universitat de medicina, abans no hi havia quan jo vaig començar, ara sí que n'hi ha, per tant havies d'estudiar fora, ens en vam anar a Reus amb un pis d'estudiants i la gràcia era estar fora de casa, començar a viure aquesta experiència de fora de casa, en una ciutat que no fos tan, o sigui, una mica més gran que Vic, però tampoc allò molt més gran que no fos un canvi radical. La veritat és que molt bona experiència amb els 6 anys que va haver allà i d'allà doncs el salt de dir, ostres, anem ara a un hospital per fer la residència, un hospital realment gran on hi hagi tota la complexitat del món per veure diferents tipus de patologies. I aquest era Vall-d'Hebron. I aquest era Vall-d'Hebron. Per què vas triar Vall-d'Hebron? Hi ha altres de complexitat, no tants com nosaltres, però tenies alguna opció més i vas decidir Vall-d'Hebron. Bàsicament perquè jo vaig decidir triar al·lèrgia. Al·lèrgia és una especialitat jo crec poc coneguda, perquè durant la facultat no hi ha l'assignatura d'al·lèrgia com a tal, per tant molts metges desconeixen. De fet el que té tothom al cap com a al·lèrgia són les proves de Prick-Test, i al·lèrgia és molt més que tot això. A mi m'agradava molt ja des de sempre la immunologia, per aprendre com funciona el cos humà, realment com hi ha les reaccions, qualsevol tipus de reacció que passa al cos, i tant malalties autoimmunes, tot el tema de si hi ha també malalties exagerades, que sigui el cas de l'al·lèrgia, o com el cos, per exemple, es defensa davant de qualsevol cosa. Sempre m'ha agradat molt poder conèixer més, perquè tenim diferents respostes amb diferents coses que ens passen, i la immunologia és clau. Llavors la immunologia és una cosa clau en al·lèrgia. A mi també m'agradava molt la dermatologia, igual com la part de neumorbitat, m'agradaven moltes coses. El que tenia clar és que a mi m'agradava molt la part mèdica, o sigui, m'agrada parlar amb els pacients, m'agrada el contacte amb les persones, m'agrada l'entrevista, saber més d'aquella persona i entrar a tenir un vincle allò més proper. El que sabia és que cirurgia no, perquè ho veia com. També és veritat que depèn del que tu hagis viscut durant la teva universitat, les pràctiques que hagis tingut et canvien el que tu vagis escollir després en la posterioritat. Si has tingut
doncs igual rotacions en llocs on potser tu no t'agradava massa com tractaven o com portaven els pacients o tu com veies, no? Que no t'hi veies allà en el futur, que ja que després anul·lessis aquest tipus d'especialitat. I jo, pel llarg que m'ha anat passant al llarg de la vida, una de les meves amigues també del pis va fer una anafilàxia i era al·lèrgica, i aquí, doncs, ostres, no? Això realment se sap poc, és una especialitat jove que hi ha molt per investigar, hi ha molt per fer, hi ha una part immunològica molt important, toques la part de dermatologia, la part de neumo, la part molt sistèmica, no? Que engloba molt, i això m'agradava. Llavors aquí a Catalunya només hi havia 3 places, a Vall d'Hebron o l'Hospital de Joan 23, i evidentment doncs, vaig agafar al final Vall d'Hebron. Per tant, ho tenies molt clar, més el fet personal de la teva amiga, això em marca i et dirigies una mica cap a o sigui, tenia dubte, tenia clar, o sigui, l'Erge m'agradava, però hi havia altres opcions també. De fet, clar, aquí ja ara diré una cosa que tothom es sorprendrà, perquè és veritat que jo quan vaig acabar la carrera hi havia després d'estudiar al MIR, no? A mi m'agrada fer moltes coses, m'agrada aprendre constantment, és un problema que tinc, jo soc una curiosa nata i constantment m'agrada estar aprenent coses. Llavors, estudiar només pel MIR no en tenia suficient i volia ja començar a practicar, durant la carrera vaig fer moltes pràctiques voluntàries i quan vaig acabar la carrera doncs, volia treballar de metge mentre estudiava al MIR per fer alguna cosa útil, per començar a entrar ja amb el sistema. Llavors em van contractar a l'Hospital de Vic, a la part de trauma, però vaig dir, no, que jo cirurgia no m'agrada gent de cirurgia, això no ho faré. No, tu portaràs la part de planta, no? La part més mèdica, i així portaràs els pacients. Què passa? Quan te'n dones compte que quan vas entrar en una especialitat, si estàs a gust, si l'equip estàs bé, si tracten bé, em va començar a agradar. I vaig començar a entrar a quiròfan, el típic ajudant, mirant, i cada cop t'agradava més. Quan vaig arribar al MIR, quan vaig estar a Madrid per escollir, hi havia trauma de Vall d'Hebron, i vaig estar així. O sigui, ells em deien, va agafar trauma, no? Els meus amics que havia... Però després vaig pensar, no, jo he dit sempre que la part quirúrgica, o sigui, pensant amb el cor, o sigui, clar, penses després també amb el contacte que has tingut, però has de pensar una mica la feina que és a llarg plaç. Jo no em veia estant a quiròfan molt... M'agrada, o sigui, al final te'n dones compte que quan aprens alguna cosa i t'ho expliquen bé i estàs a gust, t'acaba agradant. O sigui, com a metge, com que t'agrada aprendre i solucionar problemes, jo crec que allà on et posis, si t'ho expliquen bé, el que jo me n'he donat compte, perquè coses trauma és l'últim que hagués fet a la vida. I quan vaig tenir aquesta experiència vaig pensar, ostres, m'ho vaig arribar a plantejar. O sigui, estava a Madrid i vaig arribar a plantejar, quan vaig veure trauma a Vall d'Hebron, vaig dir, ostres, jo tenia clar que volia un hospital gran, de tercer nivell, de complexitat, i tenia opcions aquí a Vall d'Hebron, i al final vaig decidir agafar al·lèrgia. I estic molt contenta amb la decisió, perquè al final era l'especialitat que englobava potser totes les meves inquietuds que tenia. Com va ser la residència? Com va ser? Com va ser aquests anys? Doncs molt macos. Jo crec que són, no dels millors, perquè cada etapa té el seu, no? Lo bo i lo dolent de cada etapa, però jo crec que és una etapa on tu comences ja per fi a treballar del que has estat estudiant. És una etapa d'aprenentatge amb la qual segueixes, o sigui, et paguen per seguir aprenent, però alhora tens responsabilitat, però no total, perquè encara no ets especialista, amb la qual sempre tens algú que et supervisa, això és ideal, clar, imagina't, és la part fantàstica, estàs en un lloc que constantment aprens de gent boníssima, i també fas molt equip amb l'equip de guàrdia, que van sent part de la teva família, o sigui, que les guàrdies són dures, estàs fent guàrdia cada 6 dies de residència, però per altra banda doncs acabes fent un vincle molt important amb la gent. De fet, jo tinc amics des de la que segueixo tenint molta amistat, perquè t'uneix moltíssim, tot i que no són de la meva especialitat, no? I al final això et genera doncs, un contacte amb molts altres especialistes que quan vas creixent i quan acabes doncs t'ajuda a tenir aquests contactes amb totes les especialitats, no? I aquesta visió més holística de què fa cada un, què és important per cada un, i saber començar a treballar multidisciplinàriament. Jo crec que la residència és una etapa molt bonica i que et serveix això per viatjar molt també, per conèixer congressos, per presentar coses, en el meu cas, a mi m'agradaven les 3 vessants, assistència, docència i recerca, i em vaig entrar també en un hospital com aquest, és important perquè ho pots fer-ho tot. Per tant, jo crec que si t'agrada, no?, tenir tots els 3 pilars importants en medicina, doncs, i per això també havia escollit aquest hospital, i vaig entrar ja també amb el tema del doctorat, que també t'ho permetien, amb la qual cosa, doncs, fantàstic. De tot, absolutament feies de tot. Ja veiem com parles, que parles ràpid, que expliques moltes coses, per tant, perquè fas moltes coses i el teu cap va molt ràpid, això està molt bé. Referents de l'època dels inicis o referents teus a Vall d'Hebron,
Ens pots dir alguns noms que t'han Clar, jo marcat? quan vaig començar el servei, o sigui, l'ERGE no era un servei, era una secció i depeníem de Medicina Interna. Miquel Vilardell era el cap, no, de Medicina Interna. Jo crec que quan jo vaig entrar, jo recordo els catedràtics no típics d'aquí a l'hospital, doncs que hi havia onco, hi havia en Baselga, hi havia doncs, el doctor Guàrdia de la part de Pato, el doctor Vilardell, després de cirurgia hi havia molts altres. Jo em centro més a la part de Medicina, que és la part que jo tocava. Gent que sempre has llegit molt d'ells, que els veies com, no? Els veies llunyans al principi, quan aquí comences a passar a visita amb ells, t'expliquen i tens un altre tracte, doncs és uau, estic aquí ja i tenies aquesta visió abans del metge, que jo crec que això a poc es va perdent, no? Ara la jerarquia per bo i per dolent, hi ha la part bona, que jo crec que està bé que tu Ser més iguals. ser més iguals, perquè al final totes les idees són bones i per tant no que et portis més anys vol dir que la teva opinió és més important que l'altra, s'ha d'escoltar totes les opinions, però també està bé escoltar la veu de l'experiència que porta temps, que al final hi ha coses que, tot i que les guies clíniques, moltes coses entre guia clínica, però hi ha coses que surten i llavors l'experiència de veure pacients que si no els has vist, per més que tu hagis estudiat, no ho sabràs, et dona aquest extra de bagatge. A més, són persones també molt il·lustrades, no? En molts àmbits. Jo crec que això també, el bo d'un metge és que a vegades ens centrem molt només en medicina, però al final és unir diversos punts, no? A mi el que m'agrada és conèixer moltes altres disciplines que després t'ajunten i t'ajuden també a tractar millor en els pacients. I després com va evolucionant la teva introducció i la teva feina dintre del servei, un cop es fa servei, etc. Com progresses i cap a on dintre de l'ergologia? Jo quan vaig acabar l'ERGE estava en ple doctorat, vaig decidir presentar-me a la beca de l'Institut Carlos III de Madrid, a la Rio Ortega. Vaig tenir la sort que em van donar la beca de Rio Ortega i això et permetia 3 anys estar contractat aquí, però a més tenia una oportunitat de fer una rotació externa en un hospital d'Europa. Jo vaig anar a fer la part final de la meva tesi al Karolinska, amb la qual era veure l'hospital punter a nivell d'Europa, no? Un hospital enorme, amb un equip molt diferent, perquè vaig anar a fer més medicina bàsica, perquè la meva tesi una part era estudiar nous mecanismes, no? De per què la gent pateix aquestes reaccions al·lèrgiques greus, que és l'anafilàxia. No sé si has patit mai una anafilàxia, si coneixes gent que algú ha patit, no? Però dintre l'al·lèrgia, l'anafilàxia tothom entén com, pot ser per aliments, per fàrmacs, no? Però algú que tu et menges una cosa, comences a trobar malament i la part més malament, no? Part de ronxes, d'ofec, doncs que acabis tenint una parada cardíaca i et moris, no? Llavors, perquè hi ha pacients que responen pitjor o millor, perquè hi ha pacients que tenen reaccions més greus i que responen pitjor als fàrmacs, i aquí doncs, m'interessava conèixer una mica com funcionava, no? El sistema immunològic dels pacients. Hi havia coses que es feien aquí, però a Karolinska hi havia un grup que treballava d'hematologia, que treballava amb una cosa al sistema de contacte, i jo volia investigar saber més sobre això, i en un congrés ens vam acostar a ells a veure si hi havia la possibilitat d'anar allà a rotar, i allà vaig anar al Karolinska. Una altra experiència, perquè és un món diferent, que allà, tot i que t'ofereixen després, és veritat que la qualitat de vida molt bé, t'ofereixen condicions boníssimes, algo així com a curiositat, no? Que quan comences a aquell hospital et deien, bueno, al migdia pots anar al gimnàs, tenen gimnàs a dintre, i tenies la possibilitat de, clar, per mi era en plan com, tenia un ordinador, la meva despatx molt més gran, no? Que aquí, o sigui, clar, realment la infraestructura que hi ha allà és enorme, i em va estranyar el fet de que incorporaven el gimnàs dintre de la qualitat dels professionals perquè poguessin estar més bé, no? Per contra, és veritat que es fa fos molt bé, l'època d'hivern és horrorosa, i aquí vaig dir, allà em vaig donar compte que era latina, i tot i que em van oferir un contracte molt bo quan vaig rotar per allà, vaig dir, no, aquí no em quedo. I vaig tornar fent la tesis, i aquí doncs, vaig acabar el doctorat, i llavors vaig seguir unida doncs, al servei, com acabant la Rio Ortega. Sí, és que la vida a Europa és molt difícil comparar amb la vida a Barcelona. Sí, sí. I després avances, m'explicaves que és molt important per tu el tracte amb el pacient, escoltar-lo. Quines experiències recordes que t'hagin marcat amb el contacte i amb la relació amb el pacient, o casos que t'hagin impactat? Ja comença tot això de la teva amiga, no? Sí, al final al llarg de la vida coneixes a gent que t'introdueix en aquest món, perquè si no, al·lèrgia, els metges no ho saben i potser no és l'especialitat que triaries. Jo vaig fer una rotació voluntària també durant la carrera, i vas introduint en el món, i si sobre tens gent doncs, que t'explica que tinc, i dius, ostres, doncs vull saber més sobre això, i és una especialitat que hi havia molt per créixer, per tant jo ho veia com algo molt positiu. Doncs un cop acabo la tesis, clar, en principi la tesi sobretot era molt medicina bàsica, o sigui, recerca bàsica.
Llavors pots fer una altra part, que és molt recerca més clínica, a mi amb els pacients m'agrada molt parlar, i un dels pacients, parlant amb un d'ells, em va explicar que la gent, quan té una reacció al·lèrgica greu, ja s'injecta adrenalina, que és el tractament actualment de l'acció. Llavors, un dels pacients que venia a la consulta va dir, clar, tu em vas dir que m'injectés adrenalina, molt bé, jo la portava sempre a sobre, però vaig anar a córrer per la muntanya. És una història verídica, perquè és curiosa com va acabar bé, però elles van portar l'adrenalina, van anar a córrer, estava de moda ara el running i amb coses healthy, va prendre una barreta de cereals, ella és al·lèrgica als fruits secs, no va veure que aquesta barreta de cereals contenia fruits secs, va començar a menjar, es va començar a trobar malament, va començar amb picor, clar, estava sol, i va dir, ostres, tinc l'adrenalina, en aquell moment no me'n recordo com posar-me-la, què faig? Doncs me'n vaig corrent cap al cotxe i vaig avisar algú. Clar, si corres, el córrer també és un cofactor més, que augmenta més l'absorció dels aliments i per tant empitjora la reacció. Va començar a empitjorar, amb la qual quan va anar per trucar per dir que es trobava malament, va perdre el coneixement i va caure. Un gos que passava per allà va començar a abordar, va anar a l'amo, van trucar al 061 i el pacient es va salvar. Llavors, a mi em va dir, he tornat a néixer. Diu, jo portava l'adrenalina que tu em vas dir, sabia, en aquell moment no recordava clar les visites, doncs si un pacient està bé, igual veus cada 6 mesos o un cop l'any, i em va dir, què puc fer jo perquè l'adrenalina m'ajudi, en aquell moment si no me'n recordo, i aquí va començar a dir, ostres, com podem donar intel·ligència a l'adrenalina? I aquí va començar la part a part de fer recerca més bàsica, anem a mirar com podem ajudar, igual hi ha tecnologia o alguna cosa que pot ajudar pacients que portin aquest tipus de dispositiu, no? I aquí és com va començar la meva fan de buscar amb la innovació, o sigui, però el món de l'innovació. La part innovadora que ja la tenies dintre, no és que va començar aquí, tot el que has fet és innovador, tot que et volies innovar en tot el que feies. De fet, de petita, en plan d'emprenedoria, una anècdota així graciosa, perquè quan els meus pares diuen que de petita ja sempre estava posada en 1000 coses, però a part, de petita vaig començar a vendre un dia, volia aconseguir una cosa que els meus pares no em volien comprar, i vaig decidir agafar, estàvem estiuejant a Palamós, vaig decidir agafar pedres de la platja, les vaig tonejar en plan I love Palamós i em vaig posar a vendre, quan se m'han entrat què estàs fent, vaig aconseguir molts diners, era petita, no sé si tenia 7 anys o 8, imagina't, i però què estàs fent, no? I vaig aconseguir diners perquè volia una cosa determinada, llavors era en plan, si vols alguna cosa, com ho pots aconseguir? Buscar finançament de la forma que sigui, no? O sigui, emprendre una mica aquesta forma. Això seria la innovació en l'hospital? La innovació a l'hospital seria clar, de vegades no hi ha recursos públics i per tant la innovació a l'hospital és buscar formes d'aconseguir coses amb altres fonts que no siguin en finançament públic en aquest cas. Venent les pedres, un altre nivell però venent pedres. Exacte, però realment que portin valor. En aquest cas les pedres tenien un valor més emocional per la gent que ho comprava, un record, aquí seria més aportant valor als pacients. Com comença llavors la teva especialització cap a la innovació dintre d'un món hospitalari? Aquí, quan aquest pacient em pregunta això, clar, allò que comences a plantejar, ostres, com pots ajudar, com podies, no sé, és veritat que a nivell de medicina, durant la carrera ningú t'explica res d'innovació, ningú de tecnologia, no... En aquell moment, ara, tampoc? En aquell moment, poc. O sigui, la meva humil opinió és poc. O sigui, encara l'educació està molt centrada en fa 100 anys, evidentment que s'han introduït moltes coses, per sort hi ha la simulació, hi ha moltes innovacions que han entrat noves en quant a metodologia docent, però encara falten moltes coses a canviar, moltes, perquè no som conscients que en els següents 5 anys canviarà completament i per tant hem d'ensenyar als futurs metges a pensar diferent i el que serà útil d'aquí 5 anys, que no és el que era útil fa 10 o fa 15, no? Llavors jo en aquest sentit veig que vull aprendre més coses i m'entero, arrel d'uns amics dels meus pares, que el seu fill és emprenedor, està als Estats Units, a Silicon Valley, que és com el lloc, lo más de lo más de la tecnologia, de les startups i de tot el tema d'innovació, i que hi ha un programa... És així realment? Continua sent així? Jo crec que, per una part, sí, però per la mentalitat que tenen i la forma de ser. Però aquí s'està posicionant Barcelona a nivell de health tech, jo crec que està sent un lloc molt punter perquè reuneix diverses coses, no només la tecnologia, sinó el coneixement, que aquí hi ha molt coneixement i és una cosa molt positiu que tenim, la ciutat, el menjar, el clima, o sigui, la marca Barcelona està venint bastant a fora i jo crec que podem ser un hub molt important a nivell de health tech. Encara ens queda, perquè a nivell d'inversió i tot no té res a veure amb les oportunitats que tens allà i aquí. Llavors allà és una altra mentalitat. Estem parlant de quins anys que vas anar a San Francisco? Doncs el 2013, ja fa temps, 10 anys. Eres molt jove. 10 anys, sí, just acabant l'especialitat,
i fent el doctorat, llavors, i ara què, no? Fas la tesi, ja ho tens fet i dius, i ara què, vull més, vull saber altres coses. I aquí va ser quan hi havia una beca que era per anar a San Francisco i per aprendre, doncs, per anar a Stanford a fer com unes masterclass, llavors també anaves a Singularity University i després t'ensenyaven diferents metodologies d'innovació. El design thinking, que en aquella època la gent no en parlava ni sabien el que era, doncs allà anaves a IDEO, des d'on va sortir realment el design thinking, anaves amb tots els cofundadors d'Apple, de Google, de WhatsApp, i t'ensenyaven com realment crear una empresa. Clar, imagina't, o sigui, veure tota aquesta gent, i vaig pensar, quina oportunitat més xula. Vaig demanar qui es presentava, em van dir que normalment eren enginyers, els que anaven allà, però hi havia com una plaça que era oberta al públic en general. I demanaven... Crec que vas haver de fer alguna cosa extraordinària perquè et fos la plaça, no? Et demanaven un vídeo d'1 minut 50 explicant per què volies anar i que fessis alguna cosa original, perquè ells el que valoraven també era la creativitat i què podies aportar. Què va fer? La noia de les pedres, què va fer aquesta vegada? Vaig tirar en paracaigudes, o sigui, al final vaig decidir que, ostres, a veure què podíem fer. Després, la idea aquesta era tirar-la endavant. Tot venia de... Ostres, tenia una idea amb l'altre fundador de l'empresa, no? Que és un altre metge d'aquí també de la casa, que ella estava a urgències i també veia molts pacients d'aquests, vam dir, ostres, hem de trobar una solució per tirar això endavant. La que sempre sent més llançada a fer coses, doncs em presento jo, no? I la idea era, doncs, què podem fer? Doncs mira, fer un vídeo que realment em tirin paracaigudes i que demostri que per un metge anar a un lloc d'aquests és com tirar-se al buit, perquè abans no... O sigui, ara la gent en parla molt d'això, però en aquella època, en 2013, startups, spin-off, començar a fer alguna innovació, no es parlava. De fet, quan ho deies em deien, però tu què vols anar a fer? Per què vols fer allò? No? Dic, home, jo crec que és el futur, que allò, sí, s'ha d'anar, s'ha de començar a fer coses externes, no només finançament a nivell de recerca bàsica, sinó segur que es poden fer moltes coses a nivell d'ajudar els pacients, a nivell d'experiència. I aquí comença tot. Em presento, envio aquest vídeo, la meva cosina, que és dissenyadora gràfica, em va ajudar perquè no tenia ni idea de fer també un vídeo més o menys molon, i mira, vaig anar passant entrevistes, i al final vaig aconseguir... Van haver de votar també molta gent per ajudar també a que pogués complir aquest somni i em van acceptar, amb la qual me'n vaig anar a San Francisco. I aquesta estada allà et marca després per fer com tota una trajectòria més innovadora. Et canvia completament. O sigui, jo crec que mira, perquè veis, quan jo vaig acabar la tesi, jo no tenia un contracte estatutari aquí, ni un contracte indefinit. Tenia aquests contractes que hi havia abans, no? I ho veies com algo negatiu, perquè dius, ostres, un contracte que has d'anar firmant cada... Però això em va fer moure a dir, ostres, anem a fer altres coses. Bueno, mentrestant, jo una feina repetitiva i que sempre, o sigui, durant els següents anys hagi de fer el mateix, jo no sóc així i jo necessito, doncs, anar aprenent constant. M'encanta aprendre constantment. Llavors, veia que hi havia una oportunitat d'aprendre altres coses que també les podia aplicar a nivell de medicina i d'aquí per això em vaig presentar, no? Llavors, un cop anant allà, tot i que el fet de tenir un contracte dolent va fer que tu al final busquis altres oportunitats per després aportar més a l'hospital i que hi hagi més possibilitat, no? Que tinguis un contracte millor. I realment això va ser una oportunitat, per això et dic, algunes coses que a vegades a la vida et va posant coses a la vida perquè passa alguna raó. I això va canviar absolutament tot. Em va canviar la forma de pensar, la forma de veure les coses, veure que realment no, també treballar amb equips multidisciplinars amb enginyers, o sigui, t'aporta una altra vida i noves connexions i altres formes de treballar. I abans aquí no es treballava amb enginyers. Allà va ser com de les primeres vegades amb grups de treball que es treballava amb enginyers. I quan veus que realment el seu coneixement et pot aportar, no? Els metges a vegades són molt endogàmics, no? Molt de nosaltres, i ostres, som els que tenim el coneixement, no posem, també ha costat molt posar els pacients també, no? Com una clau més del puzzle, doncs al final pacients, enginyers, qualsevol persona que pot ajudar, no? A millorar el dia a dia dels pacients i de l'hospital, doncs pot aportar moltíssim, i allà és una forma de veure. Llavors, un cop anaves allà hi havia dues coses. Una, t'ensenyaven metodologies d'innovació, t'ensenyaven també com funcionava el món de la tecnologia i què hi havia, què hi seria el que vindria en el futur. Parlaves amb els fundadors i t'explicaven com havien sortit. De fet, una cosa molt curiosa, amb el fundador de WhatsApp, saps els 2 tics? Vam fer una reunió amb ell, hi havia només un tic abans, i quan vam fer la reunió amb ell va dir coses que veieu positiu, perquè hi havia gent que utilitzava ja altres tecnologies, i va dir hi ha coses per millorar, no? La tecnologia. I me recordo un del grup va dir
A mi em fa ràbia no saber si m'han llegit o no el WhatsApp, no? Diu, com ho faríeu? Doncs home, 2 tics. I d'allà, a partir d'un mes, va sortir la part dels 2 tics. I em fa molta il·lusió saber que vaig als 2 tics. Estàs al darrere d'una decisió tan important per tantes milers de persones. No, però que ara que realment que ho penses, dius, ostres, això igual és una mica controlador, no? Perquè hi ha els 2 tics, però bueno, pots decidir que no es vegi. Però bueno, cosetes d'aquestes que entrar en un Google en aquella època i veure com era, Apple, tot, bueno, per mi va ser molt transformador. Stanford, que és una universitat brutal, que et facin doncs, masterclass tant allà com si obrint-te la ment a IDEO i veure realment d'on surt el design thinking i entendre la metodologia, no? Perquè molta gent en parla, però entendre realment com surt, com s'ha de fer, i allà t'ho ensenyaven a fer per fases, o sigui, passaves mesos fent la part d'empatia. I a més et feien posar dintre de projectes per entendre exactament què havies de fer, no? Llavors jo estava en un projecte de neurociències que vaig anar allà i al final de tot el programa, de quan feies la formació, et deixaven presentar una idea en un concurs d'idees d'allà a San Francisco. I jo vaig presentar la idea aquesta de com donar a intel·ligència a l'adrenalina. Em van ensenyar durant tot aquest temps doncs, storytelling, de com començar, no? Per cridar l'atenció, avís de començar doncs, un pacient que està a punt de... Bueno, alguna perquè realment cridés l'atenció i t'ensenyen a fer doncs, tot el model perquè vengui més, no? Perquè allà els inversors són 1 minute pitch i ho fas i t'accepten o no. I aquí l'avantatge va ser que al presentar doncs, aquesta idea va quedar guanyadora i això va permetre conèixer inversors i començar aquí a dir, ostres, doncs anem a crear una empresa. Jo torno aquí, clar... I no vas tornar a la crua realitat, vas tornar amb una carrera impulsada des d'allà i amb una idea de crear... Això per un cantó i per l'altre continuar sent alergòloga i alergòloga, docent, perquè també jo treballava a la universitat fent de professora d'immunologia. O sigui, ja t'he dit que m'agraden com les 3 potes, no? I aquí afegia la 4, que és perquè hi ha una certa diferència entre recerca i innovació, no? I allà ho vaig entendre. La recerca està molt bé, perquè al final és augmentar el coneixement, però no sempre aquest coneixement que fem a recerca acaba tenint impacte a la societat. I aquí és aquest punt que apareix la innovació, no? I aquí vaig dir, ostres, realment jo vull fer alguna cosa, és veritat que tens publicacions i dius, realment aquestes publicacions que he fet, quin impacte han tingut a nivell molt poc. Fem molta ciència, fem moltes publicacions, això també és algú a replantejar-se, que jo, a mesura que vas creixent, dius, hem de valorar el nombre d'articles o el nombre d'impacte que fem amb el potser millor menys i de més impacte, però bueno, a vegades necessites fer molt per arribar a coses de més impacte, també aquí hi ha les dues coses, però no, el món aquest també de les revistes científiques també jo crec que s'haurà de canviar una mica perquè és, bueno, entres en un cercle una mica a vegades perillós, no? I és llavors quan comences a pensar amb l'spin-off, en l'empresa? Sí, en aquest cas era una startup. Clar, jo quan arribo aquí al VIR encara al Departament d'Innovació encara no hi havia... just un any després va aparèixer la Arnal, no? I es va crear la unitat d'innovació d'allà al VIR, però en el seu moment quan torno explico això que encara no es feia i llavors jo vaig anar a crear la startup juntament amb el doctor Curran, que també és l'altre fundador, i juntament amb 2 business angels de San Francisco, més altra gent que va creure en el projecte i altres metges al·lergòlegs que van dir, ostres, aquest projecte té sentit, perquè era un dispositiu mèdic que anava, o sigui, que patentable, perquè a més vam començar a fer una patent d'això, era un dispositiu que el que feia controlar l'adrenalina, l'estat de l'adrenalina a través d'uns sensors, i que avisava el pacient doncs, si estava en mal estat, si s'allunyava, si s'ho deixava per augmentar l'adherència i a part activa un sistema d'emergència que en cas que el pacient intenti obrir, com en el cas de tot basant-se en el pacient aquell que va estar a punt de morir, no? El que vaig tenir. En el cas d'obrir la tapa per treure l'adrenalina, en aquell moment no sap com o perdre el coneixement, s'activa tot el sistema d'emergències amb trucades predefinides a gent que ell coneix o que vulgui posar el pacient, o bé el 061 si ho prefereixes, i llavors s'activa un vídeo que et va explicant pas a pas perquè si la pacient perd el coneixement hi hagi algú que pugui saber com manejar això, no? Però clar, això era de les primeres vegades que es feia un medical device, què s'ha de fer, vam decidir també fer un assaig clínic, llavors aquí es va crear una startup amb les 3 Fs, no?, que en diuen, Friends, Fools and Family. Fem un pre-seed i aquí amb aquests diners doncs, comencem a fer el desenvolupament de la patent i el desenvolupament de la tecnologia. I després, un cop s'aconsegueix, es va aconseguir diferents inversions públiques i privades, des de Horizon 2020 fins a Venture Capitals que van entrar a l'empresa, i a partir d'aquí doncs, comences a entrar en un món que jo desconeixia,
no? Quan parlen de business plan, de tal, jo pensava, jo soc Sí, a mi no. estava patint una mica perquè s'estàs veient Business Angels, tot això... Clar, jo al principi deia, això què és? Clar, ja vas entrant amb Són tota aquesta agents matèria. imprescindibles per poder Són agents que tirar... al final per poder tirar empreses tens moltes maneres d'invertir. Tens des d'inversions públiques a inversions privades. En el món de startups i spin-off, la part privada doncs, va des de family office o business angels, que són gent que poden posar un tiquet amb una... O sigui, gent que està acostumat a invertir i en funció dels seus interessos posen un tiquet determinat. Hi ha gent des de 50.000 euros, 100.000 euros, en funció del que sigui, o venture capitals que ja són, no, de capital risc, que ja tenen doncs, capital destinat de la pròpia empresa doncs, a projectes de risc de salut. Llavors, aquí doncs, entres en aquest món, comences a conèixer tot l'ecosistema innovador d'aquí del país, no? I bueno, vas entrant i et va agradant, vas veient que comencen a haver gent, metges que comencen a fer projectes, et vas coneixent perquè en molts pitch que hi ha, al final hi havia poques opcions per presentar coses en aquell moment a pocs programes, i els programes que anaven els mateixos, t'acabes coneixent tots. Després va començar el programa d'eHealth, que també van començar a entrar més emprenedors, que de fet Vall d'Hebron va participar, no? Que és també molts programes al final que és per unir, és una mica el mateix que jo vaig anar a fer als Estats Units, però que es va començar a fer per aquí a Europa, no? Que és unir gent de diferents àmbits, que tinguin un problema i que segueixin un problema determinat i que vagin detectant problemes per després fer dels problemes més importants acabar fent una solució. D'aquí que surti doncs, una startup si és una empresa de nova creació, un spin-off si és al final una separació, no? Una empresa que surt d'un hospital en si o d'una universitat, o llicenciar algú per poder-ho vendre i que també arribi al mercat d'una altra forma, no? I com feies? Ara parlem també de com ho fas ara. Com ho feies en aquell moment, ja no des del punt de vista no només del temps, sinó amb els teus responsables del servei, et permetien fer tot això? Tot ha set a costa d'hores, o sigui, d'hores a l'atenció personal. Continuaves veient Aquí pacients i tot, i a més feia les meves hores com qualsevol altre professional, i llavors el temps lliure, no? Igual que fem recerca, igual que al final jo penso que el metge, la part d'innovació és una altra pota més, no? Quan fem recerca, quan investiguem, quan fem docència, tot ho fem a extra del nostre temps d'assistència, no? Llavors el mateix, igual que escrivia articles o que revisaves coses, feies aquestes reunions. De fet, com que part de l'empresa era als Estats Units, les reunions sempre es feien a les 10 de la nit. Una molt bona hora per fer una... Sí. Almenys no coincidia amb les hores. No coincidia amb les hores laborals. Llavors, vas aprenent a tot això i després vas delegant, evidentment, i després va aparèixer gent, doncs, al final tu acabes, doncs, explicant tota la part mèdica, però evidentment has de tenir gent experta en regulatòria, experta en finances, perquè al final som metges, no som experts en finances, i vas posant gent tecnològica del món doncs també de tecnologia, tant de hardware com de software, perquè aquí tenia un extra, no?, que és la part complicada, i d'allà hi ha molts aprenentatges, o sigui, moltes coses que ara veus en perspectiva, perquè ningú en aquell moment no hi havia tantes ajudes, i dius, ostres, tot això jo ho faria d'una altra manera, ho he fet diferent, ajudaria. Però tot això són, al final, també aprenentatges que et serveixen ara també per poder dir amb gent que comença, o des de la meva posició actual ara com d'innovació, no? Perquè he passat potser per totes les àrees, no? Des de la part de recerca, la part més d'innovació tecnològica, o sigui, he viscut com les diferents fases, des de la part de startup, fent un assaig clínic des de dintre, des de fora, amb la qual cosa això et permet tenir una visió com molt holística i poder unir encara més punts, que és l'important en innovació. Com va l'empresa ara? Doncs mira, l'empresa, encara que molta gent ho veu com una empresa d'èxit, ha arribat lluny en el sentit que es va fer un assaig clínic, es va aconseguir publicar la millor revista d'al·lèrgia i immunologia clínica a nivell mundial, i va ser el primer dispositiu mèdic en anafilàxia per provar-se en pacients. Després va canviar el model de negoci perquè es va decidir que té molt impacte, o sigui, el problema és que hi ha el percentatge més alt de reaccions moltes vegades a les escoles, amb nens, i per tant, igual que els desfiladors, els que estan en llocs públics, per si hi ha una parada cardíaca, doncs realment les reaccions al·lèrgiques on passen, doncs, el lloc on menges, o el lloc on puguin haver picadures d'insectes, o per tant molt sovint passen en llocs externs, en llocs públics, perquè a casa la gent vigila molt el que menja el creu quan és al·lèrgic. Llavors aquí van dir, ostres, anem a fer aquest model del desfilador però amb l'al·lergoprotecció. Llavors l'empresa va convertir com un projecte d'al·lergoprotecció, anem a protegir els espais públics amb al·lergoboxes, que són igual com un desfilador, però i aquí, clar, és legislació diferent, és com
no existia res, començar a picar pedres, s'han començat reunions del Departament de Salut i es van fer un pilot amb escoles que va anar molt bé, on es veu que realment hi ha aquesta necessitat i ara la fase està, clar, tu per tenir la regulació com a medical device tipus 1, en aquest cas perquè ajudava també doncs suport al diagnòstic, però no diagnostica com a tal, i t'ajuda també a conservar i tot el tractament, i ara està en fase d'aconseguir aixecar capital per poder fer la industrialització ja. Clar, no només és software, és hardware, amb la qual necessites que hi ha Montronic, és com l'empresa, no? Es fa tota la comercialització, un ensamblatge i llavors distribució. La distribució es fa servir el mateix model que els desfiladors. Ells mateixos són els que vendrien el producte. És un projecte llarg i complex. Tot aquest projecte és possible aplicar-ho a Vall d'Hebron? Hi ha alguna incompatibilitat en el fet que tu tinguis una empresa i que puguis a la vegada evolucionar això amb els nostres pacients? Com és possible això? Tens problema? Clar, aquest projecte té un impacte en tots els pacients al·lèrgics, perquè el que volem és protegir qualsevol pacient d'una reacció al·lèrgica greu. Pensa que el 25% de les primeres reaccions passa amb gent no diagnosticada. Per tant, no n'hi ha prou que la gent porti la seva adrenalina, ja s'està en lloc i si t'has oblidat. Llavors, aquí va ser com vam canviar el model de negoci, en dir, ostres, intentem posar-ho llocs públics i protegim a tothom, perquè segueixen venint constantment notícies de niños de 3 años mueren en un cole porque le han dado sin querer leche de vaca en lugar de leche de soja. Pues, totes aquestes notícies per mi, i també hem tingut pacients que han tingut desenllaços no bons per no portar l'adrenalina. I això a mi com a professional em frustra cada cop que sento notícia, perquè dic, ostres, havent-hi, no? Podent protegir els llocs d'aquesta manera i augmentant també la conscienciació, això ho acabaríem. Llavors això és més per llocs, no és tant, als hospitals ja tenim adrenalines, amb la qual aquí estem preparats per tractar aquest tipus de reaccions. Això seria més d'impacte a nivell públic. Escoles, restaurants, hotels, a la llarga no. Per tant, no és incompatible, no entra en conflicte amb res del que pugui. Sí que ajuda els pacients a donar més tranquil·litat i impacte amb els pacients. Escoltant la passió en la que parles del projecte, de la innovació, i abans has dit l'important i el bo que ara tu parlar amb el pacient, arriba un moment en què ara mateix, què és el que t'agrada més? Solucionar problemes reals. O sigui, ara mateix el que acabes veient quan aprens realment innovació real, el que és innovar, te'n dones compte que aquí anem tan ràpid al dia a dia que només volem trobar solucions sense pensar bé els problemes, no? Jo crec que la part d'innovació hospitalària, que aquí a Vall d'Hebron, jo crec que han estat un dels referents a començar a aplicar innovació hospitalària, perquè és veritat que hi ha molts centres d'innovació, però sobretot estaven més vehiculats amb edificis i amb els centres d'investigació, no? De recerca, molt centrats en transferència i en valorització. Però hi ha una primera part de la innovació que és vital i és la clau, que és trobar realment el problema real que tu vols solucionar. Perquè a vegades vols solucionar coses i vols fer tecnologies que al final no és ser tecnologia però no soluciona res real. O sigui, fas alguna cosa molt on però no estàs solucionant un problema real, no? Que de fet molta gent pensa que la innovació és tecnologia i la innovació és molt més, no sempre ha de ser tecnologia, pot ser moltes coses diferents. I aquí a l'hospital doncs, el canvi cultural és una mica aquest, no? Que no has de ser bon tecnologia per innovar, sinó que has de veure els problemes, i això qualsevol professional d'un hospital que detecti un problema real pot arribar a innovar alguna cosa. Al final innovar és alguna nou que porti molt valor a la societat i que al final tingui impacte. O sigui, si no arribem a aplicar a la societat no estem innovant. O sigui, aquí és la diferència. Però no ha de ser tecnologia, hi ha moltes diferents coses. I per tant jo crec que on vaig ara és intentar, des de la unitat d'innovació i des de la comissió d'innovació, que és transversal, inculcar aquest canvi cultural. O sigui, ensenyar... Ara hi haurà moltes eines d'intel·ligència artificial que el coneixement ja el tenen. O sigui, el coneixement que abans era només dels metges o no, que era únic, ara estan totes aquestes eines que tu li fas una pregunta i et contesten molt millor. Bueno, ja s'ha vist, no? Un Mira el contesta ja molt millor les eines d'intel·ligència artificial que un propi metge expert en un tema determinat o expert en tot, no? Per tant, hem d'ajudar a ensenyar als professionals a pensar diferent i a detectar bé i a ser crític amb què és el que volem aportar i què portarà més valor. Per tant, al final hem de diferenciar quin és el problema i dintre de com solucionar-ho, trobar maneres, i aquí entra, quan parlem del design thinking, que és una metodologia però n'hi ha moltes més, és unir totes les parts implicades en un problema determinat, no només el metge, l'infermeria, administratiu, unir el pacient, gent tecnològica, gent d'altres sectors, perquè igual com la simulació venia de l'aviació, no? I al final hem innovat aquí
però que ja existia i com una eina docent, i ara no podem pensar fer algun pacient abans de simular, no? Que seria impensable, però fa 20 anys ho fèiem. Doncs el mateix passarà amb altres coses, o sigui, clar, quan dius, jo ara també em dedico a la innovació, alguns et diuen molts pacients, ja, però és que la intel·ligència artificial al final ens farà, no ens deshumanitzarà. Jo voldria donar un missatge positiu amb això, al contrari, o sigui, si ens ha de deshumanitzar és que estem fent alguna cosa malament. O sigui, com a hospitals hem de tenir la responsabilitat d'aplicar la tecnologia per realment millorar la humanització, o sigui, treure'ns tot el que no porta valor, o sigui, quantes coses fa el metge, infermeria, de burocràtiques, que això sí que ho pot fer la intel·ligència artificial, i el que ens agrada a nosaltres és parlar amb el pacient cara a cara, no amb l'ordinador. Ara hi ha coses que et permeten, no?, poder-te dedicar a parlar amb el pacient. Doncs totes aquestes eines faran que tu puguis tractar millor el pacient. Llavors, a mi la innovació m'encanta per això, perquè al final té un impacte real i ajudes amb l'àrea. Evidentment, jo tinc més coneixement en l'àrea, amb la qual quan tens molt coneixement en una àrea pots aportar més en aquesta àrea, però quan al final te'n dones compte, quan vas creixent, que totes les especialitats, els problemes més o menys que hi ha de visites de nou valor, de coses, són més o menys iguals. Per tant, comencem a treballar conjuntament, col·laborem, perquè al final moltes solucions han de ser més globals que no úniques de cada servei, no? No m'has contestat directament, però jo crec que no, a la pregunta que és, perquè ara fa uns 3 anys, no?, que em van nomenar cap d'innovació, i per tant en aquell moment deixes de veure més pacients, tants pacients, i passes a fer la tasca més de gestió, no? Sí. Com va ser aquell moment, aquella decisió, tot i que ja escoltant-te estàs capacitat per fer moltes coses, t'agrada fer moltes coses, però aquell era un pas més, perquè és més dedicació a la gestió i molt menys a l'assistència, no?, que és el que et deia de per quina de les dues et decantes. Jo crec que t'has decantat per la que ocupa més temps, per la gestió, tot i que evidentment ho fas pensant a la pacient, no? Sí, clar, jo la gestió... Escolta, si trio això deixaré veure menys pacients. Doncs quan m'ho van oferir en el seu moment vaig dubtar. De fet, l'oferiment era al 100% dedicar a la unitat d'innovació, i aquí jo vaig demanar de mantenir la consulta per 2 motius. Un és perquè al final la innovació, si volem fer coses noves, també és veure com el dia a dia això s'aplica, no? Llavors, si perds aquest contacte amb la realitat, amb el dia a dia, penso que és més difícil també demostrar als altres equips que han d'aplicar això si tu tampoc ho estàs aplicant, no? Llavors, per mi era una forma de seguir en contacte amb pacients, perquè també hi ha pacients molt crònics meus que me'ls estimo molt i que vull seguir en contacte, i m'agrada a mi, és que a mi m'agrada la medicina, m'agrada estar en contacte amb el pacient, i perdre això també és una pena, i alhora també és una forma d'anar-te veient coses que el sistema o que l'hospital necessita. El fet de visitar coses que funcionen malament del SAP, de part de transformació digital, si no ho fas, no estàs al dia a dia, no ho pots saber com millorar. Llavors, creia que el fet de seguir visitant, no, evidentment, aquí he hagut de reduir completament la meva activitat i deixar de fer moltes coses que sí que feia. Com ara què? Per exemple, clar, jo feia la part de sensibilitzacions d'oncologia, de quimioteràpics, i he deixat de fer-ho perquè ara faig consultes, però tota la part d'hospital de dia, tota la part de medicaments, he deixat de fer-ho, perquè no, és incompatible amb la feina del dia a dia. Llavors, això sí que vaig haver de deixar això a un cantó, valores, no?, pros i contres, i al final la part positiva de deixar una mica és perquè creia que podia també tenir impacte, i amb l'experiència de tots aquests anys de coses d'innovació podia també ajudar altres professionals a pensar millor amb idees més innovadores, ajudar-los a tirar endavant, i que al final això tenia un impacte amb els pacients, o sigui que continuava treballant amb els pacients, no?, i involucrar els pacients, o sigui que no deixava del tot. Però la paraula gestió a mi no m'agrada massa, perquè quan dius alguna cosa de gestió tothom, no?, com a metge és com no. Però sí que és veritat que hem de ser conscients que els metges, i més a la llarga, la gestió ha de ser una part més al dia a dia. O sigui, gestió entesa per gestió amb tu gestionar els recursos que utilitzes. O sigui, al final gestionem, ja sigui com a propi metge el que tu utilitzaràs al dia a dia d'analítiques, el que demanaràs al pacient, que aquí has de gestionar, no gastar més del compte o ja quan és un equip més gran, doncs gestionar tant la part econòmica com també la part de persones, que és la més difícil, aquí sí, gestionar persones és molt més complicat. És el més difícil que hi ha. No més difícil, però també t'omple molt. Quins reptes et vas trobar fa 3 anys? Que et vas posar quin objectiu? I 3 anys després, com està aquesta unitat d'innovació i la innovació de Vall d'Hebron? Que hagis pogut tirar endavant amb el teu... Contents amb
on estem ara, no? Que comencem a ser un referent dintre, hi ha molta gent que comença a crear unitats d'innovació, el que et contava, que abans era més a nivell de recerca i ara la gent ha vist aquesta part important de detectar problemes que ho pots fer des de dintre l'hospital. Per tant, la primera part de totes era fer un pla estratègic. El doctor Roman, l'antic director assistencial, no? És com el mandat que havia donat de fer realment un pla estratègic d'innovació, ser el primer pla estratègic d'innovació hospitalària, perquè n'hi havia diversos a nivell de recerca, però d'hospitalària no. Vam incloure més de 160 persones del món de la innovació internes i externes per fer aquest pla estratègic, que toqués totes les àrees, des de la part tecnològica, de dades, de robòtica, de 3D, humanística, no? Tot, per poder englobar, i a partir d'aquí, doncs, en funció del que ens havíem proposat, no? El lideratge, el canvi cultural, formacions, vam començar doncs, a fer coses objectives per donar resposta a totes aquestes línies estratègiques. No? Ha estat una feina complicada en el sentit que es pica molta pedra, o sigui, vam començar amb poques formacions, cada cop n'hem fet més, cada cop jo crec que la gent ens coneix més, encara falta molt perquè la gent encara entén com a innovació, no, és que a mi la tecnologia no m'interessa. Quan et diuen això és en plan, que ara estem lluny del canvi cultural, no? En innovació no estem parlant d'això, no? Llavors, és a poc en entrant, jo crec que el programa del Jo Innovo, que fa 6 anys ja que ho estem fent, ha anat molt bé per poder calar aquest canvi cultural, que cada cop hi ha més gent que presenta idees i són aquestes idees que no han de ser disruptives, que igual són noves en l'hospital, no cal que siguin que canviaran el món, però sí que ens canviaran coses de l'hospital i ajudaran al nostre pacient, que és el que volem, i això ha ajudat a canviar una mica la visió de tots els professionals de la casa. Llavors, per tant, on som ara? Tenim un pla estratègic amb unes funcions, hem començat ja tenim una intranet i una web d'innovació gràcies a l'equip de comunicació. Hem treballat molt conjuntament, jo crec que això era important, perquè com a hospital innovador veies les 3 potes, no? Recerca, docència, assistència, i dius, innovació no hi és, no figuràvem, si no ets a la red no figures, o sigui, ara ja hi som. I amb alguna que estem treballant, que crec que és molt, molt interessant i molt xulo, és aquest mapa de tot el que s'està fent d'innovació aquí dintre l'hospital. No? Estem pujant totes aquestes idees, que serà visible per tothom, i ara ho estem fent que al final tinguem com un quadre de comandament d'idees del que hi ha i que tu podràs filtrar per salut digital, robòtica, 3D, veuràs qui està implicat en cada un dels projectes per donar visibilitat a tota la gent que està fent. O sigui, aquí a l'hospital hi ha gent boníssima, gent molt innovadora que està fent moltes coses, a vegades perquè sigui la gent coneix més els que sempre són més mediàtics, però hi ha molta gent que fa, i per tant és una forma també de donar visibilitat a tota la gent que fa coses. Per tant, això és una altra fita que hem aconseguit. Encara ens falta una mica més perquè acabar de ser maca aquesta web i veure, no? Totes les idees de forma molt clara i aquest quadre de comandament, però serà també un salt. Crec que Biocat, per exemple, vol fer una plataforma també d'idees innovadores que va en aquest sentit, o sigui que anem en bona línia. I per altra banda, doncs, seguir potenciant la formació i les idees que ajudar la gent a que si tenen idees i poden ajudar els pacients, doncs tirar endavant. Hem implicat els pacients, s'ha creat una comissió d'innovació de pacients, per nosaltres és clau la visió del pacient i per això com a hospital ens hem posicionat no només amb la comissió d'innovació de professionals, sinó també de pacients. Haig de dir que la comissió d'innovació va aparèixer molt més abans que la unitat, va aparèixer el 2016. Jo vaig formar part també d'aquests inicis amb l'antic gerent, el doctor Martínez Ibáñez, no? Després ja va passar amb el doctor Salazar, però que ja es va impulsar la innovació i també va ser molt transformador. En aquell moment no hi havia comissions d'innovació hospitalàries, va ser una comissió transversal on englobaven els diferents departaments de l'hospital, no? Que estaven a veure amb la innovació, amb la qual això també ha servit molt per potenciar i visibilitzar la innovació. I un altre punt important és augmentar la unió entre les dues innovacions BIR-Bio, i crec que també això és molt positiu, perquè hi ha molt bona relació entre les dues direccions d'innovació, tant del Bio com del BIR i nosaltres, anem molt alineats i crec que també aconseguir això és complicat. De fet, ens van reacreditar com a hospital innovador, o sigui, com a centre campus innovador, i ens van dir que realment el fet que n'hi hagin 3 que ho complicava, però que ens veien que anàvem molt de la mà, i de fet encara estem treballant perquè es vegi més que anem de la mà i que cada un ajuda amb una part diferent, que encara costa que la gent sàpiga què pot ajudar de cada unitat d'innovació, a què intervé i on ajuda, però ho estem aconseguint. Hem parlat poc de Jo Innovo, ho has citat, la 6ª edició, hem d'agrair als partners que ho fan possible. No sé si acabem de ser, o sigui, que hem de celebrar-ho fa poques setmanes, fa pocs dies la cerimònia de lliurament de premis. Potser fer una crida a la gent que participi en els propers anys, que s'involucri i que continuï formant part de les candidatures que rebem, que són
excepcionals i que això forma part de la innovació de l'hospital, no? Quan va acabar just el Jo Innovo, una persona de l'hospital em va fer un comentari que em va agradar molt, o sigui que em va emocionar, perquè va dir, vaig venir a Jo Innovo, no havia anat mai, A la cerimònia, a la cerimònia, i haig de dir que és d'aquestes poques iniciatives que realment emocionen perquè veus tothom content d'anar tots per un bé comú, que és com millor, que al final el que fem als hospitals és millorar, no, l'experiència, els resultats del pacient i al final qualsevol de nosaltres pot ser pacient, o sigui, dels usuaris, perquè tots som potencials usuaris, no? I va dir, realment té un impacte perquè veus que qualsevol persona es pot presentar i veus aquesta il·lusió que moltes vegades en temes de recerca o tens ja un grup molt format o ja ets molt líder en un tema, o tens moltes dificultats que et donguin finançament, no? El Jo Innovo dona aquesta oportunitat i va dir, això realment és transformador perquè dones oportunitat a qualsevol persona que pot realment veure un problema i prescindint del rang que tingui, de l'experiència que tingui, del nivell que tingui, diu, això sí que té un impacte a l'organització. I, ostres, quan vaig pensar, tens raó, és veritat que és veient la gent que es va presentar, no? Que eren de totes les diferents estaments, la il·lusió que la gent es presentava, dius, hem format un projecte molt xulo, no? I que esperem, i que la gent que venia realment els agradava, que més s'està replicant a molts altres hospitals. És tan xulo que ens el copien, podem dir que els el copien. Sí, que jo crec que és bo, quan copiem És innovador copiant? És innovador, pot ser una innovació en l'hospital on està, no serà una innovació disruptiva si existeix, no? Però bueno, en l'hospital on es faci aquell programa sí. És un símptoma que els altres vulguin fer. És un símptoma, senyal que vas per bon camí, no? Com a mínim la gent creu que vas per bon camí, i aquí l'avantatge és que ja s'ha convertit com una cerimònia molt gran, no? On tenim molts premis que són per molta gent, i per tant això fa que cada cop la gent vulgui participar més, perquè no és només se l'emporta un, sinó que aquí van haver, els 12 van tenir coses, els 4 guanyadors finals van tenir moltes més, amb la qual cosa aquesta il·lusió ja hi havia gent que deia, ja tinc ganes de l'any que ve, per tant animem a tots els professionals a presentar-se, del rang que sigueu, qualsevol professional d'aquí a l'hospital que vegi un problema que es pot millorar, que presenti la idea, és presentar una idea que llavors allà es decideix si es pot implementar o no, no? El que valorem és això, no ha de ser una idea disruptiva, no ha de ser només tecnològica, pot ser de qualsevol tipus, no? I agrair perquè és possible, doncs perquè tenim ja, ha crescut molt, vam començar de la mà de Roche, no? I ara tenim doncs, des de Siemens, que és com el patrocinador gran, llavors tenim a més el suport d'Alexion, AstraZeneca Rare Disease i de Gilead, més tots els altres col·laboradors que segueixen col·laborant amb nosaltres, de Roche, de Novartis, de MSD, de Boehringer i de... No em descuidi ningú. Si no poden trobar al web. No. Sí, jo crec que hem dit tots són 8, vale, en total, amb la qual i Pfizer, perdona, sí, amb la qual som... Gràcies ara mateix, ja veurem. Ara mateix, i esperem que entrin més per poder tenir més premis i per poder fer més coses i al final també d'aportar més gent de valor que puguin aportar més valor a l'organització. Entrem a la recta final i encara no hem parlat de la persona Anna Sala. Com fas compatible tota aquesta bogeria i hiperactivitat amb la família, no? Tens família, sí. Explica'ns una mica com ho fas compatible, quan us veieu amb la teva parella, amb els fills... Bueno, jo soc una persona molt activa i, com he comentat, molt curiosa i que m'agrada aprendre constantment. De fet, encara que sembli que ho doni tot per la medicina, tinc molts altres hobbies, molts. Ho dones tot per tot, no sé com arribes a tot, increïble. Bueno, dormim poc. Tinc 2 filles, les meves filles són el més important, juntament amb la meva parella i la família i amics, no? Però vull dir, les 2 filles, el seu temps és, intento passar temps de valor amb elles, evidentment, i per tant, moltes hores de feina és quan es posen a dormir, són petites, les intentes posar a dormir d'hora, no? 9-10, llavors amb la meva parella doncs, és el moment que tenim o per tenir contacte amb nosaltres o més per fer feina o per les múltiples coses, no, que estem posats. Jo més tinc un altre piano, que això no ho he comentat, però jo vaig fer la carrera piano i de fet hi ha un moment que has de decidir si dedicar-te, no, a la música o també, medicina. Una altra disjuntiva. Bueno, aquí era quan arribes a un punt de piano ja requereix tantes hores que era fer una cosa o l'altra, vaig decidir fer medicina i aquí la meva carrera de piano doncs, es va parar, segueixo tocant piano de forma com a hobby, no? Però bueno, no descarto... triomfat en el món del piano. Bueno, de fet, mira, si tingués més temps, jo és que no pararia d'estudiar, m'agrada molt la part de filosofia, de la part humanística i de piano, m'encantaria composar, però bueno, això ho deixo per més endavant quan tingui més temps. Les meves filles toquen piano,
Llavors també és una forma més de jo aprofitar per fer coses. Veus alguna similitud entre el piano i la medicina? Sí, moltíssim. Bueno, al final és art, és ciència i t'ajuda també la música, és important també en el dia a dia dels pacients. De fet, ara en els hospitals s'entra entrant l'art com a una eina més de teràpia, no? O sigui, no tot que siguin teràpies farmacològiques, sinó també altres eines. En el fons, la música t'ajuda a relaxar-te. Jo quan estàs nerviós toco piano i em relaxo, o faig esport, que també m'agrada molt l'esport, faig diferents tipus d'esport. Què fas? Ara mateix, bueno, a l'hivern m'agrada esquiar, però ara mateix el més rutinari, que això no és tan... no crida l'atenció des de... Tan innovador. Bueno, aire yoga igual sí, però és això que estàs penjat, aquestes coses m'agraden, i pilates. I llavors, a l'estiu, des de el surf, he arribat a fer kitesurf, bueno, totes les coses de risc m'agraden. Ara és veritat que em venes... Paracaigudes al vida i tot. Fas una mica menys, però sí, l'esport m'agrada qualsevol tipus d'esport i l'únic que falta temps. O sigui, la veritat és que el que et trobes és que falta temps per fer tot el que t'agrada, no? I al final, quan vas evolucionant i vas madurant, te'n dones compte que quan dius que sí a una cosa estàs perdent temps per una altra i, per tant, les decisions del sí cada cop són més importants perquè estàs deixant de fer coses que igual t'aportaran més, no? I, per tant, també el que prens al llarg és a començar, ara estic en aquesta fase d'intentar començar a dir no al que realment no t'aporti valor. Valor a la teva vida. A què has dit no? Que no t'aporta valor? Digue'ns alguna cosa. Home, doncs, coses m'han ofert feines que no anaven en línia al que jo volia, altres projectes que no anaven en línia al que jo havia començat a dir coses que no, o quedar amb persones potser que t'aportaven menys, no? I això, mirar sobretot d'anar-te juntant amb gent que et faci créixer. Al final, quan tu t'agrada molt aprendre, t'agrada rodejar-te de gent, aprens de la gent, rodejar-te de gent que cada dia aprenguis més. I per tant, per mi això, unir a l'equip i unir a la vida gent que t'aporti és clau per seguir endavant i també aprendre a dir que no, no? O sigui, si no heu llegit mai el llibre 4.000 setmanes, us el recomano. 4.000 setmanes és el que la gent viu, o sigui, arriba a viure fins a 80 anys, i et parla una mica d'això, no? De quan dius que sí, tot el que deixes de banda, i quan tens fills i quan tens moltes coses, al final dius, ostres, sí, clar, és que si faig això igual deixo de tenir més temps per estar amb les nenes. És difícil, perquè quan t'agraden tantes coses et diuen, fas això sí, i quan has dit que sí, llavors t'apareix una altra cosa que és obligatòria a fer, que no les tenies en compte, i dius, ostres, aquí aquesta equació ja no sé com organitzar-me, no? Però bueno, al final és seguir endavant amb l'objectiu que és millorar la vida de les persones a l'hospital i de fora també, no? I tenir també impacte amb la gent del teu voltant, evidentment. Però te'n penedeixes d'algun sí? No, la veritat és que no, que estic contenta amb amb tots els sís que he anat fent. De fet, jo crec que a part d'alguns que tenia dubtes, no? Com aquest d'anar allà o de crear l'empresa, de fer... Han fet també que soc qui sigui ara actualment, i els coneixements amb totes les coses que he pres o sigui, hi ha hagut moltes coses que han funcionat malament, O sigui, no hem parlat de por al fracàs, de quan callar que és el que aconsegueixes, no? O sigui, com a dir, no tenir por al fracàs, que aquí sí que hi ha aquesta cultura, que vols dir que has de fer això i si falla, bueno, doncs si falla, no? Però si no ho intentes encara és pitjor, i això sí que ho vaig aprendre allà. I hi han anat moltes coses malament, evidentment, hi ha coses que no tornaria a fer mai més perquè s'han fet malament, però al final són aprenentatges i, per tant, jo crec que s'han de tenir per aprendre i per fer les coses després correctament. Per tant, jo ara mateix no canviaria cap de les decisions que he anat fent al llarg de la vida. Estic contenta amb les decisions que he fet. Hem conegut una mica més a l'Anna, hem sabut d'on venies, on ets, i què vols ser quan siguis gran? On et veus? Pots centrar-te en una cosa o impossible? Continues fent moltes coses. Complicat. Perquè al final la innovació és unir punts i si no tens una red molt gran, no? De persones, de contactes i de diferents àmbits, és molt difícil innovar realment amb alguna cosa, perquè al final d'altres sectors pot entrar la innovació també perquè vagi bé amb coses a l'hospital. Per tant, per mi això és ric, estar en moltes àrees. És veritat que no pots saber de tot ni fer de tot perfecte, per tant t'has d'anar centrant més en tot. Jo que me'n veig vull continuar aportant en el món de la innovació hospitalària. Crec que és molt difícil dir on em veig en 10 anys. Per què? Perquè en els següents 5 anys canviarà tant tot. O sigui,
la intel·ligència artificial entra de molta força i canviarà molt la forma en com els hospitals, jo crec que tractarem els pacients, encara que ara no en som molt conscients, però canviarà molt. Molt perquè encara que no vulguem, aquest coneixement ja està allà. Molts pacients començaran a fer servir això, encara que a l'hospital no ho fem servir. Això tindrà un impacte en la forma de relacionar-nos, relacional, i també un impacte en com ensenyem als metges del futur, com tractem els pacients aquí a l'hospital, i per tant, jo vull ser... O sigui, em fa molta il·lusió viure aquesta revolució, que crec que serà una gran revolució, viurem la quarta revolució important de la història, i per tant visc com un futur amb molta il·lusió i amb ganes de veure què passarà, també amb una mica de por perquè ho hem de saber fer bé, perquè realment aquests canvis ens aportin valor i no al contrari, que és el que la gent potser té por. Dir que tampoc això no vol dir que ens traurà feina als metges, a l'infermeria, a tota la gent de l'hospital, sinó que ja va bé que hi hagi aquestes eines perquè es jubilen molts metges en els següents 5 anys, per això també hi haurà aquest gran canvi, no?, a l'hospital, i per tant jo em veig intentant, o m'agradaria a mi, doncs això, aplicar les innovacions que venen a l'hospital i millorar tot el sistema en general i també seguir creixent com a persona en tots els àmbits. Al final, i no vull deixar de banda les meves parts de hobbies, perquè la medicina és molt important, però crec que també és important el creixement en tots els altres àmbits. Hi ha algun moment que et jubiles o que fas altres coses i per tant això no és aquell dia que faig, sinó és preparar-ho tot amb temps i coses que segueixis aportant a la societat. Sí que jo tinc clar que faci el que faci, vull que porti valor a la societat. Això és el que a mi m'omple. Anar content. Si en algun moment vaig a treballar i no vaig contenta o veig que el que estic fent no té sentit, canviaré. I no tinc por en fer-ho. Ens ha quedat molt clar que no tens por a fer res. No sé, sí, pors n'hi ha. Gràcies, doctora Anna Sala, per acompanyar-nos aquesta estona. Arribem al final d'un nou capítol de Fem Vall d'Hebron amb tu i ho veureu aviat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Gràcies. Gràcies.